El 30% de la població de la Comunitat Valenciana pateix sobrepès i entre el 20 i el 25% obesitat. Com que la reeducació nutricional és essencial, l'Hospital General de València ha posat en marxa un programa pioner a la Comunitat Valenciana. L'Escola d'Alimentació i Nutrició és un programa orientat a pacients que pateixen sobrepès. El curs dura una setmana i cada dia s'aborda un tema referent a la importància de l'exercici, l'alimentació amb nous hàbits, dietes i mètodes culinaris. També es tractarà l'antropometria dels pacients i s'exposaran casos clínics i malalties relacionades amb l'obesitat. L'objectiu, que el pacient assumisca que el control del seu sobrepès i l'autogestione. Intentar que esos cambios en el estilo de vida que muchas veces tratamos de transmitir a nuestros pacientes se les aplique de una forma práctica en grupos reducidos proporcionados por profesionales del campo de la dietética, del campo del ejercicio físico, para que el paciente sea capaz de autogestionar su enfermedad y que ayude en el tratamiento de una enfermedad crónica como es la obesidad, de cara a que la consecución de los objetivos, que es reducción de peso y mantenimiento de esa reducción de peso, se pueda mantener en el tiempo. Són tot un símbol del mes de maig i ja decoren molts carrers de la comunitat. Esta matinada les han acabades i de bon matí el juliol.